Hola, sóc l'Enric Massip, ex jugador d'handbol i també ex resident de Cardedeu. Una mica he anat seguint la trajectòria de Televisió de Cardedeu, perquè jo quan comptava, fa 20 anys pràcticament, teníeu pocs anys de vida i estàveu doncs, fent aquelles emissions doncs, que avui en dia ens fa tanta gràcia, però crec que per el que era el poble era molt important tenir una televisió pròpia i una mica anar explicant a tota la gent doncs, les vivències i el que passava aquí. No? Han passat ja uns anys, ara la veritat és que la tecnologia ha avançat moltíssim i bueno, jo només desitjau-vos que seguiu estant aquí molts anys, felicitant-vos pel 30è aniversari i bé, doncs que tots tinguem molta salut i visca Catalunya.